Si ens estàs veient, és que t'has plantejat presentar-te a les oposicions docents, ja sigui de mestres o de professor de secundària. Et volem ajudar a entendre com és el procés d'oposició, com són les proves a les que t'hauràs d'enfrontar i com pots començar a preparar-te des d'avui mateix per anar amb avantatge des d'un bon començament. Em presento. Soc la Sandra Borràs, la directora acadèmica de CEN Barcelona. La meva tasca, juntament amb tot l'equip humà de CEN, és la d'assessorar i acompanyar a moltes persones com tu que han decidit començar aquest camí de l'oposició. Sabem de primera mà que començar ben assessorat és una peça fonamental en la teva preparació. Sabem que no és un camí fàcil, però des de CEN us volem donar pautes i eines fonamentals perquè aquest trajecte sigui una mica més fàcil. Per als propers 3 anys a Catalunya tenim una oferta pública de mestres i professors de secundària molt important. Estem parlant d'un total de 3.500 places per a secundària i més de 2.600 places per a mestres. Nosaltres volem que una d'aquestes places sigui la teva. Què és el procés d'oposició? En què consisteix? Doncs bé, el procés d'oposició és una manera d'accedir a un lloc de treball dins de l'administració pública. En el teu cas, és com a docent. És un sistema que garanteix en tot moment la igualtat d'oportunitats i la selecció per mèrits i capacitats. L'administració, que en aquest cas és la Generalitat de Catalunya, publica una convocatòria oficial mitjançant el DOC, la qual es detallen tots els aspectes rellevants de la convocatòria, com per exemple nombre de places, especialitats convocades, requisits per presentar-s'hi i, evidentment, el tipus de proves a les que t'hauràs d'enfrontar, entre molts altres aspectes. Cal que la convocatòria la coneguis i la tinguis sempre molt present. Doncs, el procés d'oposició es divideix en 2 grans blocs. Primer, l'oposició en si, que consisteix en una sèrie de proves teòriques i pràctiques, tant escrites com orals, que suposen 2/3 de la teva nota i que garanteixen els coneixements teòrics i pedagògics de l'aspirant. Per altra banda, tenim la fase de concurs, que suposa 1/3 de la teva nota, i en el que es valoren els mèrits de l'aspirant en termes de formació acadèmica i trajectòria professional. Per accedir a aquesta segona fase, l'aspirant ha d'haver superat la fase d'oposició i ha d'haver aprovat les proves tant escrites com orals. Anem a veure ara amb deteniment com és la fase d'oposició. La fase d'oposició és on l'aspirant realitza les proves. La primera prova és la part escrita del procés i consta de la resolució d'un supòsit pràctic i el desenvolupament d'un tema per escrit. Es tracta d'una fase eliminatòria, ja que en el cas de que l'opositor no aconsegueixi aprovar aquesta part, en cap cas podrà presentar-se a la segona prova d'aquesta fase, que és la part oral, on es defensa la programació didàctica i la situació d'aprenentatge unitat didàctica. La primera prova escrita que han d'enfrontar els opositors és la resolució d'un pràctic del desenvolupament d'un tema. El conjunt d'aquesta primera prova té com a objectiu avaluar els teus coneixements teòrics i pedagògics de la teva especialitat. A la part A d'aquesta primera prova escrita ens trobem amb la prova pràctica, el supòsit pràctic, en el qual se't planteja una situació real d'aula o de centre educatiu. Hauràs de resoldre per escrit el cas, explicant i detallant com actuaries com a docent en aquella situació, fonamentant la teva resposta amb criteris pedagògics, de recursos i de gestió d'aula. En el disseny, caldrà que detallis aquelles estratègies metodològiques que utilitzaries, els materials didàctics, com portaries a terme la gestió del grup i quins serien els indicadors d'avaluació que faries servir en aquella situació plantejada. Tot això en un temps de 3 hores i tenint sempre en compte que aquesta prova és el 70% de la teva nota en aquest apartat. Es tracta de la part B de la prova escrita, el temari. L'opositor ha de redactar un tema del temari oficial de la seva especialitat, el que l'opositor redacti de forma clara i gramaticalment i ortogràficament correcta. Es porta a terme un sorteig entre tots els temes del teu temari oficial. El nombre de temes que entren en el sorteig està estretament relacionat amb el nombre de temes de cadascuna de les especialitats. Doncs, aquelles especialitats que tenen fins a 25 temes extrauran un total de 2 temes en el sorteig,
dels quals n'hauràs de triar un. Aquelles especialitats que tenen entre 26 i 50 temes n'extrauran 3 i per a aquelles especialitats que tinguin més de 50 temes n'extrauran 4. La durada de la prova és de 2 hores i suposa el 30% de la teva nota en aquest apartat. Anem a parlar de la segona prova de l'oposició, de la fase d'oposició. Només accedeixen a aquesta segona prova d'oposició aquells aspirants que hagin superat la primera prova, o sigui, que hagin aprovat la prova de tema i hagin aprovat el supòsit pràctic. La segona prova és una prova oral, individual, davant del tribunal, que és fonamental per demostrar la teva capacitat com a docent. En què consisteix? La segona prova del procés d'oposició té com a objectiu comprovar l'aptitud pedagògica i el domini de tècniques per a la docència. És la part oral de les seves proves. No obstant, també és molt important recordar que abans de començar tot el procés d'oposició, i tal i com ja t'indicarà la convocatòria oficial, tindràs un dia i una data concreta per entregar via correu electrònic el teu document de programació i les unitats que requereixi la teva convocatòria. Aquest document haurà de coincidir amb el document que hauràs de fer la defensa davant del tribunal. És molt important que controlis i que retinguis a la teva memòria les dates d'entrega de la documentació i altres requeriments específics que es puguin demanar a la convocatòria. L'objectiu d'aquesta segona prova és mostrar que domines el document que has treballat i dissenyat personalment i que saps justificar-lo pedagògicament davant del tribunal. Un cop estiguis el dia i hora assignats per tu per fer aquesta defensa davant del tribunal, tindràs uns minuts de preparació abans de començar la teva exposició oral. Quan comencis a fer aquesta exposició i aquesta defensa, tindràs un total de 25 minuts per fer la defensa de la programació i de la unitat didàctica escollida pel tribunal entre totes les que hagis hagut de presentar. La gestió del temps en aquest moment és essencial. Un cop hagis finalitzat la teva defensa i exposició, els membres del tribunal poden fer-te preguntes, disposant aproximadament d'uns 10 minuts per fer-les. Les teves respostes han de ser clares i concretes, segons la pregunta formulada. No ho oblidis. Si has aprovat la fase d'oposició, o sigui, totes les proves, tant escrites com orals, passes a la fase de concurs, moment en el qual es valoren els teus mèrits professionals i acadèmics. A la fase de concurs és on es valora la formació acadèmica i la vostra experiència docent prèvia a presentar-vos a les oposicions. Les puntuacions atorgades a cadascun d'aquests apartats sempre venen detallades de manera precisa a la convocatòria corresponent. És molt important recopilar tots els títols i certificats que hauràs de presentar amb temps i també molt important revisar aquell apartat d'altres mèrits, en la qual s'inclou la formació permanent i l'acreditació d'idiomes. És on tu pots incidir a millorar el teu barem abans de començar el procés d'oposició. Perquè tinguis present la importància de l'apartat Altres mèrits, a CEN posem a la vostra disposició un ampli ventall i extens catàleg de cursos homologats que et serviran per millorar la puntuació en aquest apartat. Tots els punts compten. Ens recomanem que comprovis quina puntuació tens actualment i quants cursos necessitaries per millorar la teva puntuació. Així doncs, ens recomanem que visitis la nostra pàgina web d'homologats i que també visitis el nostre simulador de barem per descobrir la teva puntuació a data d'avui. Com t'ajudem des de CEN en tot aquest procés d'oposició? Doncs bé, a CEN dissenyem cursos formatius, ja siguin presencials, online amb classes o online sense classes, en els quals et donem les eines necessàries per afrontar les proves que t'hem explicat amb solvència i garantia. Contem amb professors funcionaris en actiu o especialistes en la matèria i amb tot un equip humà que treballa cada dia perquè tu aconsegueixis la teva plaça docent. Una de les peces clau per a nosaltres és el nostre material. El nostre equip d'edició treballa de forma incansable per tenir un material didàctic actualitzat, de qualitat, i que en els darrers anys ha estat en moltes ocasions material de referència per a molts tribunals.
Està adaptat a les exigències de la convocatòria de Catalunya i en el cas del cos de mestres, el temari d'enguany estarà ajustat tenint en compte l'extensió de l'examen. Hem incorporat tots aquells aspectes innovadors i essencials que ens demanen, com poden ser, per exemple, el tractament del DUA, els ODS, temes de neurociència i l'avaluació. A més, en cas de que hi hagi alguna variació o modificació de la convocatòria que afecti el material d'estudi, des de CEN et garantim la seva actualització sense cost addicional durant el teu curs acadèmic. Quina és i com és la nostra proposta de formació per tu? Doncs bé, dividim la nostra formació en dues fases. La primera té com a objectiu construir una base sòlida amb tècniques d'estudi efectives i aprofundim bàsicament en el contingut més teòric de la teva formació. En la segona fase ens centrem en la programació didàctica, la seva exposició i la seva defensa. I d'igual manera realitzem simulacres d'examen i fem la resolució de casos pràctics. Volem assegurar d'aquesta manera que els nostres estudiants adquireixen habilitats pràctiques per polir la seva exposició oral i la defensa del seu treball davant del tribunal. Les nostres classes són participatives i dinàmiques, oferint una metodologia que es basa principalment en enfocaments pràctics i dinàmics, com poden ser el Learning by Doing o el Just-in-Time Teaching, tots ells basats en metodologies actives on es combina la pràctica, la resolució de problemes a classe i la preparació prèvia a casa. També cal destacar la importància dels simulacres, tant de tema com de pràctica, que fan els nostres estudiants al llarg del curs, sense deixar de banda el paper fonamental dels nostres preparadors, en els quals els alumnes poden confiar els seus dubtes i les seves inquietuds durant les sessions que tenen amb ells. I tot això sense oblidar un aspecte fonamental de la nostra metodologia, que és l'atenció personalitzada. Totes les tasques que els nostres alumnes entreguen als seus formadors són corregides i comentades de manera detallada i personalitzada. D'igual manera, cal destacar la importància de les trobades mensuals que mantenen amb ells. Trobades que serveixen per resoldre dubtes relacionats amb la seva programació, les seves unitats o qualsevol altre aspecte que els pugui plantejar un problema. A més, també posem a disposició dels nostres estudiants el servei SAO, Servei d'Assessorament Emocional i Motivacional a l'Opositor. També volem cuidar de la salut emocional dels nostres estudiants. El camí de l'opositor és intens i transformador i fa que experimenti diversos moments, alguns de més fàcils i d'altres de més complicats. Per això que a CEN posem a disposició dels nostres alumnes un equip expert de psicòlegs i psicopedagogs que t'ajudaran a superar totes les etapes del procés. Tampoc hem oblidat ni obviat la importància de les noves eines d'intel·ligència artificial. És per això que a CEN hem creat uns assistents d'intel·ligència artificial que poden ajudar, donar pautes i resoldre consultes genèriques sobre la programació i la prova oral. En els darrers 5 anys, més de 12.500 alumnes han aconseguit la seva plaça en CEN. Volem que tu siguis una més d'aquesta llarga llista de persones a qui hem ajudat a aconseguir el seu somni i el seu objectiu, aconseguir la seva plaça de mestre o de professor. Esperem que aquesta informació que us hem transmès us sigui d'utilitat i que us ajudi realment a començar-vos a preparar per aquest camí de l'oposició. Veniu a visitar-nos. Ens trobareu al carrer Sepúlveda 143, entre Sol Primera, de Barcelona. Podeu visitar la nostra pàgina web, podeu contactar amb nosaltres, recordar-vos que tot l'equip humà i tècnic de CEN queda a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies, us esperem.